És un esport que t'enganxa molt. Per al seu ambient i la manera de jugar amb equip. No només jugues tu, sinó també tens que tindre molt clar que portes un animal a sota, saps? El horseball és un esport mixta que es juga amb una pista de 20-60. Hi ha 4 jugadors de camp i pots tenir un màxim de 2 a la banda, el que serien els reserves que poden entrar i sortir. Aquests entrar i sortir funcionen quan la pilota està parada. Cada partit dura 20 minuts, 10 per part, i un descans de 3 minuts entre part. Hi ha unes regles mínimes que s'han de respectar, que és que ha d'haver-hi 3 passes de pilota entre 3 jugadors diferents abans de poder fer el gol. Cada jugador té una possessió màxima de pilota de 10 segons. Hi ha 2 àrbitres, un està a cavall dintre de la pista perquè va seguint la jugada i després hi ha un àrbitre de cadira que està al mig del camp, amb una cadira aixecada, com pot ser en el tennis, per exemple, perquè tinguem una idea, i va seguint la jugada amb uns mitjans de walkies, es van comunicant per poder donar les instruccions i veure si hi ha faltes, si hi ha irregularitats o el que sigui. Tenint en compte que és un esport que jugues amb cavall, que és molt ràpid i que hi ha contacte, s'ha de ser molt escrupolós amb la col·locació del cavall i amb les direccions. No es pot anar un cavall de cara de l'altre enfrontat, no es pot posar un cavall atravessat, perquè com que hi ha moments que hi ha jugades de molta velocitat, hem de ser de debò molt escrupolosos amb això. Quan es comença el partit, a la primera part o a la segona, la jugada inicial en diuen ramassatge, és a dir, la pilota està parada a terra, els jugadors han de sortir d'una posició, recollir-la al galop i començar la jugada. I els defensors tenen que estar quiets en el seu camp esperant que els arribi la jugada. Si hi ha un defensor que surt d'aquesta alineació i cruza al mig camp, això seria falta també. Si els entrenadors volen, poden demanar un temps mort per equip a cada part. I l'àrbitre pot demanar tants temps morts com li calguin per resoldre qualsevol situació de conflicte que es pugui generar en un moment determinat o un dubte. Podem dir que el 97 sí, és quan va començar el horseball i vam anar a França en una fira i vam veure que allà es jugava aquest esport, no? I ens va atraure molt el fet de que hi hagués una pilota, de que fos un esport d'equip. Per sort, aquí a Catalunya el món de l'hípica està molt arrelat, hi ha molta cultura del cavall i això també ha facilitat que hi hagi diversos clubs que s'interessin per aquest esport, perquè a més és un esport que pels nens petits els enganxa molt, a haver-hi una pilota és més fàcil. Es va començar apostant molt per la cantera, a més d'organitzar una lliga molt competitiva i molt ben estructurada, amb normes i amb categories i totes aquestes coses. I el que ha fet és crear una base que ha anat pujant, ha anat treballant i ha arribat a assolir un nivell molt alt, molt bon nivell, molt ben preparats, ja no només de muntar, sinó de joc i de tècnica, perquè el horseball implica molt més que muntar, també implica controlar la pilota i controlar els altres jugadors. La segona lliga més important del món després de França és la catalana i els resultats també acompanyen. Hi ha a nivell europeu, amb Champions League, els millors jugadors, els millors clubs són de Catalunya i per nosaltres és un orgull. L'esport de hípica, per norma general, sol ser bastant món de noies i de dones. Els nois jo crec que es decanten més per al futbol i els altres esports, coses que a les noies, l'equitació, crec que els hi crea molt més l'atenció. Vull dir perquè el món dels cavalls requereix molt sacrifici, moltíssimes hores i a vegades estem més predisposades, a més és molt maco i també és un esport molt sentimental i aquesta relació més emotiva podria tenir més facilitat. Perquè les noies al fons són més sensibles que els nois. Els nois, no hi ha tanta complicitat entre animals i ells, i en canvi les noies com que són més sensibles, més carinyoses, jo crec que és per això. I la veritat és que l'avantatge que té el horseball és que al ser mixta hi ha categoria femenina i hi ha categoria mixta, però no existeix la masculina. Llavors fa que sigui molt més fàcil a l'hora de poder formar equips, de poder aprofitar que hi hagi nens i nenes barrejats, que això també ens interessa molt perquè ells també puguin aprendre a conviure junts i a dependre uns dels altres, que això també és important en aquest esport. Hi ha un problema
que és un esport de contacte, sí, el contacte és molt important, és com el rugby, i jugar jo, per exemple, amb la meva figura, que tampoc soc molt gran, amb una persona que fa 1,80 m i 2x2, per dir-ho d'una manera, es nota molt la diferència i no ho gaudeixes. En canvi, quan jugues, per exemple, jo que jugo amb noies que físicament són més o menys com tu, també ho gaudeixes més, pots donar més tu i tampoc reps tants cops. És més divertit. El cavall és el primordial d'aquest esport i si el cavall no acaba de funcionar bé, tu tampoc acabaràs de funcionar bé. El cavall antigament es havia fet servir per treballar, bàsicament, i per desplaçar-se, però ara se li ha donat una part esportiva molt important. Quan venim aquí descarreguem els cavalls, traiem tots els protectors, les mantes, tot el que portin, pel transport perquè no es facin mal, després raspallem, que no portin pedres a les sabates, per dir-ho d'alguna manera, i passem control. D'entrada mirem que tots els cavalls quan arriben han de passar el control perquè siguin aptes per poder jugar després a la pista i que no es lesionin. Com que hi ha malalties contagioses i aquí es concentren molts cavalls, doncs que no hi hagi cap risc que es passin res. Llegim el microxip per saber que realment aquells són els seus papers, comprovem les vacunes, llavors veiem que si el cavall està sanitàriament apte, li fem un control en moviment. Llavors en el moviment veiem si es mou bé, que no tingui cap coixera o cap moviment que no sigui correcte, que ens denoti que no pot tenir salut. Tenim dietistes pels cavalls, se'ls hi fan tractaments de fisioteràpia, se'ls hi fa de tot, perquè els cavalls han d'estar bé. O sigui, un jugador que no tingui el seu cavall preparat no pot jugar. Entre el genet i el cavall s'estableixen moltes relacions. Jo amb el meu cavall hi ha molta confiança, hi ha molta amistat, dir d'aquesta manera, molta complicitat. El temps que cuida molt no és un simple fet com anar amb moto que pots deixar la moto aparcada i no agafar-la fins al cap d'un mes. És molta constància i molt esforç. Recomano el horseball, primer de tot, perquè és un esport d'equip. Té unes normes que fan que aquest esport sigui col·lectiu, sobretot, perquè una de les normes bàsiques és que per fer una cistella has d'haver fet 3 passes amb 3 jugadors diferents de l'equip i en juguen 4 dins el camp, vol dir que pràcticament l'ha de tocar tothom. Vol dir que el típic jugador que agafa la pilota i se'n va sol a la cistella o a la porteria, aquí no existeix. I a part que és un esport que el pots fer amb un animal i els valors que et dona el horseball o qualsevol esport típic, tant pels nens com pels adults, de responsabilitat, de no dependre de tu mateix, sinó que depens d'un animal que has de cuidar, que has de tractar bé, que has de tenir-lo entrenat. Això no hi ha esport igual al món.